Vera. Aleshores, volen signar l'acte? No. No? Volen conèixer el contingut? Sí, ja m'està bé. Però anem precedent a l'acte. Vinga, molt bé. Que és important, som una perduta, eh? Hola! Són dades privades, no han de fer res de dades privades. Llei de protecció de dades. Són dades privades. Molt bé. Arribarem amb una testa fora. Llavors, si voleu, doncs tireu-la una, va. Això ja ho sabíem, que estàvem exposats. Això és una confusió, però no tinc cap interès en portar-me res que... Però és un projecte que has fet, però ja, però... No, perquè, clar, això... No podria ser que nosaltres no podem... Sí, llavors no ho fas, no sé què fas. Hi ha una especificació impedir que es celebri el referèndum. Sí, però dir que si no tinc la urna no podem exercir. Anem a una cosa. Entenem que és interpretable. Anem a veure que és interpretable. Que podem retirar sense cap mena problema. I podria ser que no sense cap mena problema. Retirin vostès tot el material i posen la signatura. Però retirin tot el material, la taula, tot, que retirin absolutament tots vostès, el que queda, els vots i tal, retirin tot. Sí, sí. I després podem comprometre a tornar. Si no, ho retirem. Si no, ho retirem. Nosaltres tots. A veure, vostè, si no, ho retirem. Ens habilita a retirar nosaltres. El que diu és que vostè els habilita que no es pugui celebrar el referèndum. Si no hi ha urna, no es pot celebrar el referèndum. Això és un element també amb el qual s'està utilitzant. Bueno, això és un element que vol interpretable. És interpretable. Vol arribar a un acord o no? Però l'acord vostè m'està parlant d'una cosa que no és l'acord. No anem a discutir, no hi ha cap problema. Sigui la llista. Això ho hem de retirar. Cap problema amb això. Això són materials nostres, un polígraf, això... Esta es la democracia!